Avui us porto una llegenda d'Argentina, concretament de la zona de San Juan, i encara més concretament d'una localitat que es diu Vallecito. Aquí, cada dia, centenars i centenars de persones d'arreu del món venen a adorar a la difunta Correa. Diu la llegenda que Deolinda Correa era una dona que va viure entre les guerres de la independència. Es va casar i va tenir un fill. Sembla ser que van enviar el marit a la guerra, una d'aquestes guerres civils, i ella volia anar amb el seu marit, així que va començar a caminar i caminar pels deserts de San Juan i va morir deshidratada. Quan uns traginaires que passaven per allà la van trobar estirada a terra, van veure que el seu fill, el nadó, encara era viu, i això era perquè estava mamant de la seva mare morta. Cada dia, aquí, venen moltes persones a adorar-la i a demanar-li coses. Li deixen matrícules, li deixen cases, maquetes de cases que han fet, que han demanat una casa i que aquesta difunta els ha concedit. Però sobretot, el més típic és portar-li una ampolla d'aigua, perquè com que va morir de set, no en passi mai més.